títol del disc no és fes alguna cosa, o és tal, vull dir, no estem obligant a ningú a fer res, simplement estem obligant a pensar, no? És a dir, idò, tu tens la llibertat ara de fer coses per canviar les coses o de moure fitxa, no? Com si exacte. nosaltres passam la pilota, no? Nosaltres ho veiem d'aquesta manera i tu fer el que tinguis que creguis que tens que fer. Que has de fer, sí. Això mateix. Sobretot jo crec que és molt més folk que l'anterior disc, que veníem de fer la col·lecció de satèl·lits, que potser era la nostra vertent una mica més pop, i potser aquí recuperam el folk del nostre primer disc, de Poèsica, però barrejat amb coses que hem anat introduint amb els altres discos. Jo crec que és una evolució natural, és el nostre so, però potser en un format més folk, més divertit, més alegre. Quizás la diferència entre el primer i aquest és que també hem incorporat l'acordió, l'ukelele, cosa que en l'altre disc, que era també molt folk, no és, així que agafa un altre, és com una volta de torca, no? Té un blanc molt ibicenc, molt al lip, i llavors per una altra banda té el groc aquest Ryanair, que li dona el puntet aquest de xispa. Això pot ser una broma, però quizás el punt aquest de groc és el sol, la llum que tenim a Eivissa, no? Fa una mica referència a la llum del sol, no? Aquest sol. Sí, en general jo crec que és com la música del disc, que és molt més clara, lluminosa, és molt més directa, no? Quant a lletres, quant a música, no té... Vull dir, és un color molt més neutre perquè cadascú es faci com és idò.